Bona vesprada a tots i a totes. Anem a començar el plenari ordinari del mes de juliol. Primer punt, aprovació de l'acta de la sessió ordinària de 16 de juny de 2025, que revisant-ho ara en la secretària, si us doneu compte, on diu no assisteixen, no fica res i no va vindre ni Cris ni Gemma, però sí que és de veres que vaig ficar el senyor alcalde, les vintores, i posa està transcrit, que ho tenim en clar. Era eixa ràpid. Estaven tots excepte Cris i Gemma. Per tant, passem a votació, perdó, alguna intervenció del plenari? Passem a vots a favor. S'aprova per abstencions o s'aprova per cas d'unanimitat. Punt 2. Proposta d'acord ple aprovació dies no lectius curs 25-26. Vist l'escrit remès pels centres escolars CAE, Senyora de l'Amparo i CEI Beato Carmelo del Real de Gandia, en els que es comuniquen que a proposta del claustre del Consell Escolar per cada centre educatiu es va acordar proposar com a festes locals escolars per al pròxim curs 2025-2026 dels següents, 10 d'octubre del 2025 i 18 i 20 de març del 2026. Considerant el que s'exposa anteriorment, es proposa al ple l'adopció del següent acord. En primer lloc, aprovar la proposta presentada per els centres escolars CAE, Senyora de l'Amparo i CEI Beato Carmelo del Real de Gandia sobre la proposta de festes escolars dels dies següents, 10 d'octubre de 2025, 18 i 20 de març del 2026. Traslladar còpia certificada del present decret a la Direcció Territorial de Cultura i Educació perquè el prenen coneixement d'efectes i que per l'Ajuntament del ple es ratifique el present decret en la sessió que celebra. Sí, simplement, però no sé si hi ha una intervenció. Passem a votació, vots a favor. S'ha aprovat per unanimitat. Punt número 3, aprovació inicial de modificació de crèdit número 11/2025 de suplements de crèdit finançat amb recursos, amb RTDG. Vista la necessitat d'habilitar crèdits extraordinaris i suplements de crèdit en l'estat del mitjà un pressupost general i resultant que atenent a l'especificitat i situació de les despeses que es pretén cobrir, s'arriba a la conclusió que la seva habilitació dins del present exercici resulta convenient per als interessos municipals, considerant que els crèdits extraordinaris i suplements de crèdit objecte del present expedient es financen mitjançant romanent de tresoreria per a les despeses generals, mitjà previst en l'article 36.1 del Reial Decret 6/1990 de 20 d'abril, per el qual es desenvolupa el capítol primer del títol 6è de la Llei Reguladora de Hisendes Locals. Per tot l'exposat anteriorment, es proposa al ple l'adopció del següent acord. En primer lloc, consideren en el mitjà pressupost general els crèdits que, per quantia de 1.000 euros, figuren a continuació. En l'aplicació pressupostària 341-4800, subvenció a les entitats esportives per import de 1.000 euros. En segon lloc, finançar els crèdits extraordinaris i suplements de crèdits conforme al següent. Conforme a l'aplicació pressupostària 87.000, romanent de tresoreria per a despeses generals 1.000 euros. Acordar igualment la seva exposició al públic i si no es presenta reclamació és que s'eleve com a definitiva la seva aprovació sense necessitat de ningú nou acord procedint la seva publicació del capítol. Bé, us conto un poquet, és una subvenció associació, per tant, o està en el pressupost vigent o s'ha de fer una modificació. A sobre de l'any passat, que s'ha hagut el club de vòlei sènior, va anar al campionat d'Espanya i se li va fer una subvenció especial a l'EDE, considerem, per aquest fet històric que va fer. Va acabar l'any, potser l'Ajuntament, el club no va presentar la subvenció, l'Ajuntament se mos passa, clar, i es posa el comptador a zero. Entrem en un any nou i quan aprovem el pressupost, en l'apartat d'associació d'estar la del vòlei, la del futbol, la de les festes, però això no està prevista. Doncs per a poder-la fer conforme cal, que ja s'ha parlat en el ple, ja s'ha controlat, la porteu avui, es farà la modificació en l'apartat d'associació i es posarà a efecte. Això era l'aspiració. Alguna intervenció? No, era això, era preguntar quina era, però llavors hi tenen. Doncs passem a votació, vots a favor, s'aprova per unanimitat. I abans de passar al següent punt, passarem una moció per urgència del grup popular. Sabeu que havien quedat ja fa uns mesos que totes les mocions que vulguin presentar-se s'han de presentar en temps i en forma abans que la secretària convocara el plenari. La setmana passada, divendres, va tenir la comissió de comptes, d'acord, i Víctor, que va vindre, havia presentat una moció per a aquest plenari. I vam explicar quin era el procediment, però també va dir no passa res, presenta-la, aprovem la urgència a aquest plenari i ara és perquè ell no sabia el procediment que havia quedat, que s'ha de ser quan convoquem el plenari, per això la portem avui
per urgència. Per Sí, tant, us ho he comentat antes. pues ja està, era una miqueta. Pues primer anem a votar la urgència de la moció. Vots a favor? Abstencions? En contra? S'aprova per majoria. Jo ja ho he fet a sola i m'he votat un punt, que no passa res. Encara no aniria. Ara fem un KitKat, ara va la part D. Activitat de control, donar compte de teques d'alcaldia. Ho fem a la moció. Però continuem amb la moció. Que clar, estava jo, tenia en el punt C. L'ha llegit la moció? Moció per a la creació d'un cos únic de bombers i per a la solució del conflicte amb el col·lectiu de bombers i bomberes del Consorci Provincial. Exposició de motius. Els efectes de la data del 29 d'octubre de 2024 han demostrat, una vegada més, la importància de comptar amb uns serveis públics d'emergències que puguen actuar de forma integrada, ràpida i àgil per a poder entendre situacions de crisi causades per inundacions, tempestes, terratrèmols, incendis forestals o de qualsevol altre tipus que impliquen una operació a gran escala de protecció civil. És l'obligació de la Generalitat garantir que els valencians i les valencianes comptem amb uns serveis públics d'emergències que tinguin la màxima capacitat per a fer front a totes aquestes situacions d'emergència dins de l'exercici de la competència exclusiva en matèria de protecció civil i seguretat pública, segons l'article 49.3.14 de l'Estatut d'Autonomia. Al País Valencià comptem amb més de 2.000 bombers i bomberes repartits en diversos serveis provincials, municipals i dependents de la Generalitat Valenciana, amb protocols o jerarquies diferents que generen desigualtats. Per això, és imprescindible avançar cap a la creació d'un cos únic de bombers i bomberes que integri els 6 serveis de prevenció, extinció d'incendis i salvaments, SPEIS, valencians, i també el Servei de Bombers Forestals de la Generalitat Valenciana, els grups especials. La integració d'un cos únic permetria l'eliminació de fronteres en la gestió dels diferents cossos actuals i facilitaria una gestió de les emergències més àgil i pròxima en qualsevol punt del territori valencià, atenent únicament criteris operatius en la resposta d'emergència. A banda, cal incidir en el fet que els bombers del Consorci Provincial de Bombers de València han denunciat un greu dèficit estructural de personal, calen 200 efectius més, i de mitjans tècnics, i amb vehicles inoperatius, i això compromet la seguretat ciutadana. Aquesta situació, juntament amb la falta d'acords vàlids amb el diputat de bombers i l'excés d'hores extraordinàries realitzades, ha motivat protestes i tancaments de parcs de bombers com mai s'havia produït. Montcada, la Pobla de Vallbona, Catarroja, Ontinyent o Oliva són alguns dels parcs que, des del 29 de juny, s'han quedat sense suport personal i han hagut d'abaixar literalment la persiana i no prestar el servei d'emergència durant dies. Sense anar més juny, el passat 5 de juliol i davant d'un accident de trànsit amb persones ferides a Gasafort, amb el parc d'Oliva tancat a escassos metres de l'accident, van haver de ser els bombers de Dénia els que atengueren l'emergència, allargant més de 25 minuts el rescat de les persones atrapades. Una situació que demostra el desastre i la perillositat en què ens trobem en l'actualitat. La Diputació de València ha agreujat el conflicte en retirar el preacord a què es va arribar al març amb els sindicats, un fet que ha generat desconfiança i ha portat el Consorci a una situació de gravetat extrema que posa en perill la ciutadania per l'augment del temps de resposta davant d'una emergència i la negativa a construir un reforç forestal davant de la campanya d'incendis a les nostres muntanyes. Al mateix temps, els bombers han dit prou a l'excés d'hores extraordinàries, fins que es cobrisquen les places vacants en la plantilla i puguen desenvolupar la seva professió en les condicions que la perillositat de la professió requereix. La situació d'alerta climàtica i les altes temperatures en els últims anys i més recentment ens estem veient abocats només fa que engrandir un problema de seguretat per a les persones i per al territori que habitem. Les emergències no entenen de fronteres ni de colors polítics i la ciutadania exigeix respostes reals per a protegir la població sense dilacions administratives. És per això que proposem al ple de l'Ajuntament la proposta dels següents acords. Primer, instar el Consell a crear un cos únic de bombers i bomberes que integri 6 serveis de prevenció, extinció d'incendis i salvament, SPEIS, valencians, i també el Servei de Bombers Forestals de la Generalitat Valenciana i els grups especials. Segon, instar la Diputació de València a restablir immediatament el diàleg amb els sindicats i els bombers i a complir els compromisos per a garantir l'obertura de tots els parcs de bombers del Consorci Provincial de Bombers de València. Tercer, sol·licitar al president del Consorci Provincial de Bombers la convocatòria d'una assemblea extraordinària del Consorci perquè informi al conjunt dels municipis de la situació actual del conflicte, les conseqüències i les propostes i actuacions per resoldre. Quart, expressar la solidaritat i el reconeixement d'aquest Ajuntament al col·lectiu de bombers de la província. Cinquè, traslladar aquesta moció al president de la Diputació de València, al president del Consorci Provincial de Bombers,
a la Generalitat Valenciana, als grups parlamentaris de les Corts i als sindicats de bombers. Alguna intervenció? Preguntar si tenim còpia o alguna cosa per poder-la. Sí, us la puc enviar o si no crec que l'iPad, no? No, si vols, també m'envies, vale? Vale. Alguna intervenció? Si passem nosaltres per part del govern anem a donar-li suport a la moció. Tenim així unes xicotetes esmenes o punts, però que coincideixen perquè era incrementar, la idea és la mateixa, incrementar immediatament la dotació del personal operatiu en el consorci que està dins, garantir l'obertura de tots els parcs de bombers de la província que està dins. El tercer, crec que no està, Víctor, i sí que ens agradaria que si la poguérem afegir en el punt, que és establir un pla estratègic que assegure la sostenibilitat del servici a mitjà i a llarg termini. Això jo la pensaria que anara entre el punt 3 i el 4, perquè escoltar i atendre les demandes legítimes dels professionals del cos, això està ahí. Però si et sembla bé a tu que la portes i a la resta, seria afegir, no sé, el punt 6 o el que vulgueu, establir un pla estratègic que assegure la sostenibilitat del servici a mitjà i a llarg termini. I per part nostra està el suport. Sembla bé que afegim això? Secretària, secretària? Doncs si això passem a votació. Vots a favor? Abstencions? S'aprova per majoria. Sí, jo voldria dir una cosa abans de passar al següent punt, i és que, degut a la situació en la que estem, és una recomanació del nostre grup a l'Ajuntament, al govern de l'Ajuntament, i és que sempre que no tinguem la seguretat de que podran vindre bombers o que podran tindre el recolzament dels bombers en els castells, en correfocs, en tot així, nosaltres us recomanem que no es faci. O sigui, que es diga en un bando no hi haurà castell perquè no tenim bombers. I creiem que és el més segur i el més sensat. Després ja, evidentment, es farà el que decidim, però és la nostra proposta. Gràcies. Passem a la part B, activitat de control, punt número 4, donar compte dels decrets d'alcaldia. Es donen compte dels decrets d'alcaldia des del 2025 445 al 2025 349. I punt 5, donar compte de la correspondència. I es dona compte de la correspondència des del 9 de juny del 2025 fins al 8 de juliol del 2025. I passem a l'últim punt, les de preguntes. Víctor Unides té la paraula i després el grup popular. Jo volia dir una cosa, i és que fa un parell de dies vaig estar mirant per la seu electrònica buscant el pressupost i no el vaig trobar. Aleshores, instar a l'Ajuntament a que actualitzi la documentació que hi ha a la seu electrònica, perquè hi ha molts documents que potser són de 2021, de coses d'ajudes al Covid i tal, i si es pot actualitzar. Sobretot el puesto de la universitat ha sigut el portal de transparència i això, si es pot actualitzar, seria ideal. Grup popular? Sí, preguntar que ahir per la nit, no sé quant de rato estàs. Vaig veure i una mica em va dir que estava igual després. L'avinguda de la Pau estava completament a fosques, per si sabeu què ha passat. Sí, vaig parlar-hi amb Roy per avisar a Pelló i m'ha dit que era avisat. No sé el que ha passat perquè este matí no puc parlar amb ell, però estava per avisat, suposo que es havia solucionat. Quan vaig acabar la producció no vaig veure que havia explicat, però ell ja ho havia vist, estava tota l'avinguda de la Pau sense... No, la part del parc, Sí, quan vaig passar jo, fins al pavelló. És que era tota l'avinguda al final. Jo, quan vaig passar estava de Redona a Redona, el parc inclòs. Suposo que està que no l'havia solucionat, però sí, va passar a més. Alguna intervenció més? Jo penso que estem al dia en el que respectava als grups disciplinaris. En principi s'alça la sessió, sabem que l'últim plenari del curs escolar de dilluns, si no hi ha ninguna cosa, tenim ara
vacances, quan acabem el ple, entonces el principi que teníem les vacances i passar l'ascensió. I bueno, Sí, bueno,